Posem un mesurador de CO2 a l'aula. El CO2 es crea a l'ambient per la respiració de les persones. Mesurant els nivells de CO2 es controla la transmissió dels aerosols, les partícules que s'exhalen al respirar, estossegar o parlar, via de contagi principal del Covid-19. D'aquí la importància de la utilització de les mascaretes. És primera hora. El mesurador de CO2 indica uns valors baixos. L'aula està ben ventilada. Comencem a fer classe sense obrir ni finestres ni la porta i observem com varia l'índex de CO2 a l'aula. Després de 20 minuts, només, hem arribat a uns valors molt alts de CO2 i, per tant, de la possibilitat de que hi hagi càrrega vírica a l'aula. Procedim a obrir les finestres i la porta per ventilar l'aula. En només 5 minuts, els nivells de diòxid de carboni han baixat a uns valors acceptables. Hem fet el mateix experiment en diferents classes i sempre ens ha donat els mateixos resultats. És molt important ventilar les aules.